Mequinensa, història del poble vell. Actualment, el que es considera el poble vell de Mequinensa no és res més que 4 parets de pedra, uns quants camins i 2 museus, un sobre les mines de carbó de la zona i l'altre sobre la història d'aquest poble. El poble de Mequinensa, com s'observa a la imatge, en el seu moment va estar un poble preciós a la vora del riu Ebre. Però la pujada sobtada del cabal d'aquest riu va suposar la desaparició d'aquest meravellós poble i, conseqüentment, el trasllat dels seus veïns a una zona més alta, a la qual van anomenar Poble Nou. En aquest poble va néixer i créixer un artista molt reconegut per les seves novel·les, Jesús Moncada, però també per les seves obres d'art, en les quals demostra el sentiment dels seus veïns del poble a l'hora de fer les negociacions amb qui els volia comprar el terreny del poble vell. Aquestes són el total de les seves obres, escrites la majoria en castellà i altres en català. Algunes han estat traduïdes en diferents idiomes. Les plomes que veiem a continuació són plomes que la seva mare li regalava per cada obra escrita acabada. En la següent imatge podem observar el carril per on posava el Florenci, amb el barril de sabó, moll a causa de la pluja, i que va acabar a l'Ebre. Aquesta història és el primer conte del seu llibre, El cafè de la granota. També hi podem observar el camp de futbol que surt en el seu conte Futbol a la Ribera, el qual es mullava contínuament. Per últim, aquests són alguns dels premis que va rebre Jesús Moncada, desgraciadament, després de la seva mort.